gairebé 2 de cada 3 terrassencs ja han completat la pauta de vacunació contra la Covid. Concretament, són al voltant de 140.000 els habitants del municipi que ja han rebut les dues dosis, és a dir, un 63,5% de la població. Per la seva part, unes 20.000 persones més s'han injectat la primera punxada i estan a l'espera de rebre la segona, fet que elevaria el percentatge de vacunats per damunt del 72%. En aquest sentit, se segueix demostrant que la vacuna és la millor arma contra la pandèmia. I és que el ritme de mortalitat ha caigut notablement des de la implantació de l'antídot, amb una dotzena de defuncions en els últims 2 mesos. D'altra banda, la pressió hospitalària segueix baixant després del pic de la cinquena onada i actualment, entre Mútua i l'Hospital del Consorci, atenen 57 malalts de Covid. Són 23 menys que a principis d'aquesta setmana, un descens que també s'ha notat a les unitats de cures intensives, passant de 13 a 10 malalts greus. També retrocedeix el risc de rebrot, de 296 a 231, durant una setmana en què s'han detectat 200 nous casos positius a la ciutat. En total, fins ara, a Terrassa s'hi han produït 26.206 contagis des de principi de la pandèmia. D'aquests, 554 han acabat perdent la vida.